Fer un dia de festa. El cava i la gastronomia, què és? Compartir, disfrutar, passar-nos-ho bé, i el d'avui no pot tenir més que amb la Roser, que ja la coneixeu tots, que sempre embolica la troca, que és massa. Escolta, i si féssim? A mi m'agradaria fer una festa i convidar aquí els amics. I avui estem tots aquí els amics, amb els equips, amb l'equip també de la Roser, ja suposo que ja també els en farà la menció, tot l'equip de QSR, amb el Jordi, amb tothom que realment ha treballat molt. Però aquestes coses mai es fan soles, es fa perquè hi ha voluntat, perquè hi ha sobretot molta il·lusió. Hi ha l'Àngel, clar, nosaltres fer una calçotada cadascú el seu, però fer 8.000 calçots i que se serveixin a l'hora i tal, i bueno, qui ho han de fer? La gent de Valls, no? I l'Àngel, que després suposo que si quan acabem de dinar val la pena li demanarem que pugi... Jo, la meva gent, les nenes i els nens de QSR, de veritat que demanaria que els hi féssiu un aplaudiment, de veritat, perquè tot això... Thank you.